Bon dia, soc Josep Lluís Rico, president del Centre Cultural Castellut. Portem una entitat que porta ja 43 anys defensant la nostra llengua i la nostra cultura. Volem afegir-nos a aquesta iniciativa d'Unió Cultural i Acció Cultural en favor reivindicant la festa del Sant Joan, que és una festa molt representativa dels Països Catalans. Marca el solstici d'estiu i és la festa per excel·lència de la màgia i del foc. Per això, el Centre Cultural Castellut volem unir-nos a aquesta festa de la flama per la llengua i la cultura. De Sant Joan a Nadal, la mitjana. La flama, el foc, és un símbol de vida i com a tal volem reivindicar-ho. Hem passat una primavera molt dura i volem que, en homenatge a les víctimes d'aquesta pandèmia, tothom es llegeix el convidat a encendre una flama que servisca a l'hora d'homenatge i al mateix temps una crida a la defensa dels nostres elements més significatius, la nostra llengua i la nostra cultura catalanes. Des de Castalla volem agrair aquesta iniciativa a Acció Cultural del País Valencià per a mantenir viva la flama de la llengua i també animar a tots els nostres conciutadans a seguir estimant i sobretot utilitzant la nostra llengua. Per això mateix ens sumem al lema d'aquesta campanya, Encén la flama per tu. Mm-hmm.